Company, diu, mira, nosaltres som aquí al Gaida, on celebren les seves festes de Sant Honorat, i just aquí tenim l'encesa d'aquests foguerons per part dels dimonis petits de l'Aro, que la veritat estan posant foc i fum en aquesta festa. Mireu-los com ballen de balles per aigües. I ara arribarà el moment de començar a encendre els foguerons, perquè a partir de les 8 tots els algaidins que vulguin podran venir aquí a Torrà, a plaça, i la veritat és que serà una festa es previ en aquest dia tan especial per ells, que és demà, Sant Honorat. Mireu, ja comencen a encendre a poc a poquet, i la gent sub molt, i quan comença la gent molt expectant aquí per veure i per viure aquesta festa. Tenim aquí unes nines que, bé, aquestes nines, hola, vosaltres de bon sou? D'on sou vosaltres? Del Gaida. Del Gaida. I a mi m'heu comptat que teniu una cançó que mos volíeu cantar. On són les teves amigues? I la cantarem. Ara no hi són. A on són, mem? Aquí, mem, a on són les teves amigues? Perquè tenen una cançó preciosa de Sant Antoni i de Sant Honorat, perdó, de Sant Honorat i del dimoni, que mos volien cantar. Però ara no els trobem. Fem una cosa, la cantant després, idò, si ara no hi són. I després la cantarem, perquè ara no els veiem. Però veniu cap aquí, perquè tenim a mirar els dimonis aquí preparats per encendre els paraigües, i n'hi ha de molt valents que s'hi fiquen. Anem a aquest nin, vine, vine, vine. Tu que no? És que no els hi fa gent de por. Joan, t'has ficat davall, t'has ficat davall, el foc. No te fa por? No. De on ets tu? D'aquí, del Gaida. I tu ara, què mos contaries d'aquesta festa que celebrau avui? Que m'agrada molt, que el foc és... hi ha foguerons i tot això. I te quedaràs a Torrà? Sí. Clar que sí que se quedarà a Torrà. Mami, aquest nit, tu saps què passa demà aquí al Gaida? No, el que passa... Sí, demà vaig en escociers. Ara. Vaig en escociers, que és molt important. Però ara m'anava a ficar de baix a xispes. Això és el que els agrada. Veníssim, corrents-ho, corrents-ho d'aquest nin, que se van a ficar davant les xispes. Mireu cap allà, perquè aquesta imatge és espectacular. Mireu aquests paraigües, i hem de dir que són nins i nines molt petits, que duen tots els paraigües, sí, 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 i que, la veritat, ho fan beníssim, i que donen un munt d'alegria i un munt de color en aquesta festa. Ho duen dins la sang, això del foc i el fum, és lo seu. Mem, hola, perdoneu. Mem, vosaltres de bon sou? D'aquí del Gaida. Del Gaida, conteu-mos. Com viviu vosaltres les festes? Perquè vosaltres per Sant Honorat, no? Per Sant Antoni. Com estàs tu? Conta-li en aquesta hora. Conta-m'ho. Emocionat. Emocionat. Que bo. Com així, Mem? Per què estàs tan emocionat? Perquè hi ha dimonis. T'agraden els dimonis. I tu demà aniràs a veure els cosiers? Perquè demà també hi ha cosiers, no? Sí. Sí. Què t'agrada més, els dimonis o els cosiers? Cosiers. Els cosiers, clar que sí, com a bon algaidia. Molt bé. Moltes gràcies. Fem una cosa.